L'equip de menudets s'entrena a la nova pista del club esportiu Fabra i Coats. Es troba al recinte de l'antiga fàbrica de filatures i acull entrenaments i competicions de futbol sala i patinatge. El club, que comparteix la instal·lació amb l'escola Can Fabra, té 13 equips i uns 300 jugadors. Considerem que fer esport és important, que els hi va molt bé, i després perquè bueno, era un club que van iniciar uns pares de l'escola i ens agradava la seva filosofia i bueno, vam decidir apuntar-los amb ells. El que és el club donava uns valors que altres equips no donava, que és la participació, que tothom és igual per igual, i, bueno, i que ens agradava aquesta filosofia de que tots els nens poguessin practicar l'esport a un cos assequible. No? Per proximitat, perquè es juga al mateix col·le, encara que sigui extern al col·le, i com que venen els amics tots de la classe, doncs ja hi juguen tots i ja després fan pinya fora i tal, i bueno, és una més a més. El club es va refundar el 2013, ja que la samarreta blanquinegra ja es lluïa als anys 20. Un grup de pares i alhora fills d'antics treballadors de la Fabra i Coats van engegar aquest projecte esportiu i social. Nosaltres anem als serveis socials, anem a Càritas, a oferir que tots els nens que no puguin practicar esport per problemes econòmics que vinguin directament al club. Actualment una trentena dels jugadors provenen derivats de serveis socials. Tot i entrenar-se en aquesta pista i al camp de la parròquia de Sant Pacià, els directius asseguren que necessitarien més espai per ampliar l'oferta esportiva.